Durant tot aquell temps, la policia xinesa del meu poble m'havia estat controlant i assetjant constantment, trucant-me i enviant-me missatges per WeChat. Per això no vaig explicar a ningú, ni tan sols als meus amics propers, el que estava passant. Al novembre del 2018, el meu altre germà petit es va casar. Vaig veure algunes fotos i em vaig quedar glaçada. Hi sortien la meva mare i el meu germà, però ella duia el cabell molt curt, com si li haguessin tallat o afaitat el camp. Abans sempre portava mocador. Ell també tenia els cabells molt curts i tots dos semblaven presoners. Em van dir que havien pogut assistir al casament només per un dia, amb un permís especial. Després, el meu pare va quedar-se a casa fins a finals de novembre. Vaig intentar parlar amb coneguts per saber què passava, però ningú no em responia. Un amic de Pequín em va dir que el meu pare havia estat enviat de nou a un centre de reeducació. Quan el van alliberar, ja no podia caminar bé i necessitava un bastó. Em va sorprendre que, tot i el seu estat, el tornessin a internar. Al juliol del 2019, el meu passaport xinès caducava. Vaig anar a l'ambaixada xinesa a Ankara per renovar-lo, però després de mesos d'espera em van dir que no m'ho permetrien. Només em van oferir un permís de viatge vàlid durant 2 anys i exclusivament per viatjar a la Xina. En aquell moment, el meu permís de residència també expirava a finals del 2019. Així que vaig quedar-me sense passaport i sense residència legal. Només tenia el carnet d'estudiant. I fins i tot per viatjar dins de Turquia no podia agafar ni un avió ni un tren. Va ser una època molt dura de la meva vida, probablement la pitjor. En aquell moment vaig tornar a contactar amb l'ambaixada xinesa. Em van convidar a reunir-me amb un funcionari que, segons em van dir, volia parlar amb mi. Vaig acceptar i vaig anar a una altra oficina on m'esperava un home que es va presentar com a treballador de l'ambaixada. Vam començar parlant de manera aparentment cordial. Em va elogiar, em va dir que era una persona amb èxit i va començar a justificar les polítiques de Pequín. Assegurava que el govern central tenia bones intencions, però que de vegades les autoritats locals malinterpretaven les directrius. Jo li vaig explicar el que havia viscut la meva família i com la policia m'havia amenaçat durant aquells 2 anys. Ell em va dir que no havia d'explicar aquestes coses a altres persones, especialment a estrangers o gent de Turquia, perquè podrien malinterpretar-ho. Em va prometre que m'ajudaria, que faria possible que pogués parlar amb la meva família i que podria renovar el passaport. Em vaig voler creure les seves paraules i vaig tornar a sol·licitar un passaport normal. Però no van fer res. A finals del 2019, al cap de 2 mesos, vaig rebre una trucada des de la Xina. El número començava amb el prefix 86. Era un home desconegut que parlava uigur. Em va dir que havia visitat la meva família i que podia parlar amb ells. Va ser una gran alegria. Després d'1 any, vaig tornar a parlar amb el meu pare i després de 2 anys amb el meu germà petit. També amb el segon germà. La meva germana no hi era, perquè estudiava un màster a prop de Xangai. Tot i així, aquella conversa no era natural. Semblava un guió preparat. Em feien preguntes superficials sobre els estudis i la vida i repetien frases de propaganda. Després el policia va agafar el telèfon i vaig aprofitar per preguntar per la meva àvia i la meva mare. Recordava que quan vaig marxar la meva àvia encara era viva, però no havia tornat a parlar amb ella.
El policia es va sorprendre molt per la meva pregunta i en aquell moment vaig entendre que la meva àvia havia mort. Després, vaig saber que havia mort el 2018, però no en vaig tenir notícia fins 15 mesos més tard. Em va doldre profundament. Els meus avis m'havien criat i cada any, des del 2006 fins al 2016, esperaven amb il·lusió que tornés a casa durant les vacances d'estiu. No podia imaginar que l'última vegada que la vaig veure, el 2016, seria el nostre últim comiat.